Vet aquí que una vegada n'hi havia un marxant que anava mercat, anava content i alegre pel camí, quan de cop i volta va sentir algú que cridava «Auxili! Auxili! Auxili! Ajudeu-me! He caigut al forat i no puc sortir! I és molt fosc! És superfosc! Ai, estic espantat! Ajudeu-me! No puc sortir! Ajudeu-me! No pateixis, tigre, que jo t'ajudaré i en un tres i no res podràs sortir d'aquí! I el marxant va anar al bosc i va recollir un arbre molt gran que havia vist pel camí i el va tirar a dintre el forat. Ja el tens aquí, tigre, ja el tens aquí! Gràcies per ajudar-me, moltes gràcies, però ara vols que et digui una cosa? Tinc molta gana i se't menjaré! Ai, no! Sí, se't menjaré! Ai, no! Sí, se't menjaré! No és just que després d'haver fet una bona obra, tu ara se'n vulguis menjar. Jo crec que hauríem de demanar consell a algú. Bé, doncs demanem consell i després, si diuen que se't puc menjar, tu a callar i se't menjo. D'acord, si diuen que se'n pots menjar, jo callo i se'n menjo. Amb aquestes, pel camí venia ni més ni menys que un bou. Quin bou més bonic. Escolta'm, bou. Sí, escolta'ns, bou. Escolta'm, he ajudat a sortir el tigre d'aquest forat i ara se'n vol menjar. Tu què opines? Jo... Deixa'm pensar. Jo treballo per un pagès, però quan ja no li serveixi, em portarà a l'excursió per tant, tigre, si te'l vols menjar, te'l pots menjar. Ho has sentit, oi? Et puc menjar tranquil·lament. No siguis! No, només tenim una opinió. Demanem una altra opinió. Vols una segona opinió? Sí, m'agradaria tenir una segona opinió. I en aquí la demanarem. En aquell arbre d'allà. En aquell arbre? Demanem-li a l'arbre, a veure què opina. Escolta'm, arbre, aquest noi em vol demanar una cosa. Xerra, parla. Escolta'm, arbre, jo he salvat el tigre i ara se'n vol menjar. Tu et trobes just? A veure, deixa'm pensar. Jo faig ombra, ajudo a les persones. Jo no el trobo just, Gens ni mica. I així ja me'n puc anar? No! Ara estem empatats. A veure, mira. Ho demanarem amb un altre que passi. I si et diu que sí, se't menjo. I si diu que no... Sí, diu que no me'n vaig. A veure si ve algú més. Mira, per allà ve algú cantant i saltant. És un conill. Ui, un forat, què passa? Ei, què passa? Escolta'm, conill, ara venim. Escolta'm, tenim un dubte, tenim un problema. Sí, tenim un gran problema, tenim un superproblema. Mira, jo me'l vull menjar i ell diu que no me'l puc menjar. No, és que el que passa és que el tigre era dintre el forat, jo l'he ajudat a sortir i ara se'n vol menjar. No ho entenc. A veure, tu no hi eres dintre el forat? No. El que era forat era el tigre. És que no ho acabo de veure clar, no ho acabo d'entendre. El que era el forat era jo. Escolta'm, fem una cosa, torneu-m'ho a repetir, perquè així podré opinar més bé. Mira, em fico al forat perquè ho vegis, ja veuràs, em fico al forat, em fico aquí, aquí al forat. Escolta'm, noi, aquest tronc ja era aquí dintre, aquest arbre? No, aquest arbre l'hi he posat jo. Doncs treu-lo perquè així em faré el càrrec del que ha passat. Molt bé. Trec el tronc, trec l'arbre, trec tot, perquè tu et puguis fer el càrrec. Ui, com costa, ui, com pesa aquest arbre. A veure, molt bé, perfecte. I ara, escolta'm, encara vols la meva opinió? Fanyeu-vos a decidir, va, que tinc pressa. Encara vols la meva opinió? Esclar, què he de fer? L'he d'ajudar, no l'he d'ajudar? Ho he fet bé? Se m'ha de menjar? Jo sé de tu, el que faria seria tocar el dos. No et refis mai dels tigres! No et refis mai dels tigres!